12 gols a favor en 3 partits com a local i sense perdre la solvència defensiva. Sí, aquests són els principals ingredients de qualsevol equip que vulgui pujar a la segona divisió. El Nàstic depèn d'ell mateix per acabar com a campió la primera volta, allò que li diuen campió de l'hivern. Jesús Sarmiento, què tal? Com estàs? Com estàs, Amat? I et diré més. 17 gols porten l'Nàstic de Tarragona a aquesta segona divisió B, en aquest inici de Lliga, el més golejador de tots els grups i subgrups de segona divisió B. Alguna cosa que no t'agradés del Nàstic en la victòria d'aquest diumenge? Es poden polir cosetes, segur, perquè Llagostera era molt bon equip, però home, 3-0, guanyar solvència, l'equip torna a demostrar una vegada més que és candidat a aquesta primera plaça, no podem estar tristos. Havies de dir que no, perquè el Nàstic va estar molt bé i, òbviament, sempre hi ha errors. Nàstic 3, Llagostera 0. Avui convidat de luxe, aquí a la tele. Jordi Abella, expreparador físic del Nàstic. Sí, sí? Fa uns dies que està aquí a Tarragona perquè és campió de la Lliga de Geòrgia i li volem preguntar moltes coses, òbviament també pel Nàstic de Tarragona, però sobretot de la seva experiència. Molt bé. Ell a plató i altres connexions via Zoom amb altres protagonistes esportius, per exemple, la Unió Esportiva Valls, que va empatar a casa contra la Muntanyesa, o el CBT, que va guanyar la pista del Gran Canari. En parlarem amb Berni Álvarez. Va, ara sí, comencem el dorsal. Em preguntava ara el Jesús Sarmiento si a la Muntanyesa hi havia el Sergio García, no, perquè estava sancionat. Sí que hi havia el Joan Verdú, un altre clàssic de la primera divisió, que tampoc va deixar masses detalls al Vilà. Si és que la tercera divisió és gairebé tan dura com la segona B, on no perdem des de la primera jornada. Així sí, Jesúsito. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do aquest Nàstic de Tarragona, que no deixa de créixer el conjunt de Toni Saligrat en un partit seriós i un partit molt complicat, Un rival, ja sabem, el Llagostera, difícil de posar-li la mà als d'Oriol Alsina, que venien també d'una molt bona dinàmica i que, sobretot, l'expulsió segurament d'un dels seus jugadors, Monreal, va aplanar una miqueta el camí del Nàstic de Tarragona, que estava sent bo. Sí, després veurem també aquesta imatge de la polèmica per veure si vosaltres considereu que era o no era penal sobre Monreal. En qualsevol cas, va acabar vestidors expulsat per la seva reacció davant les protestes de Bonilla. Anem als resultats de la segona B, subgrup del Gimnàstic de Tarragona, amb aquesta victòria a casa contra el Llagostera, Jesús. Doncs sí, començava també, jornada Prat 0, Hospitalet 2, aquest Hospitalet amb líder de moment momentani amb un partit més. Nàstic 3, Llagostera 0, Badalona 3, Cornellà 0, Olot 2, Lleida Esportiu 1, Barça B 2 en el derbi, Espanyol B 1, descansava en aquest cas l'Andorra. I una classificació d'aquest subgrup A del grup 3 de segona divisió ben encapçalada per l'Hospitalet, que té un partit més, el Nàstic, com diem, 15 punts, un partit menys, Badalona 12 punts, Cornellà 11, Lleida Esportiu, Llagostera i Barça B 10, els mateixos que l'Espanyol B, Andorra 9 puntets, Olot 8 i Prat 6, amb 2 partits menys. Cal destacar que l'Andorra té 3 partits menys i que l'Hospitalet és l'únic equip que ha disputat les 9 jornades oficials acumulades fins ara. L'altre subgrup, Eivissa, Hèrcules, Vila-real, menys canvis perquè ja també és que no hi ha ara mateix partits ajornats a l'altre subgrup. Anem a les imatges del triomf del Nàstic 3-0 contra el Llagostera amb novetats. Sempre n'hi ha, diverses novetats a la proposta inicial de Toni Saligrat. I això és també, òbviament, que els recursos que utilitza Toni Saligrat, tots gairebé els hi surten bé. Té tots els jugadors endollats, això és important. Veiem a Gonzi, titular novament a la porteria. Entrava també Trilles i un Pol Domingo, que també tornava a ser titular en aquest cas, però no de central, sinó de lateral dret també complint. Un Gerard Oliva que veiem amb imatges, un altre dels homes del partit, que s'estrenava ja amb 3 golets, i aquest, òbviament, aquesta novetat que hi ha Wilfred, en aquest cas, debutava de nou, que ja ho va fer Gonzi a la porteria del Nàstic de Tarragona. I una primera part que començava amb aquest xut potent de Gerard Oliva, una primera part dels dos equips, que va ser entre teva i meva, entre el conjunt de Toni Saligrat i els d'Oriol Alsina, complicat sempre ficar-li mà al Llagostera, accions també tímides, però per part de Llagostera. No es va apropar amb gaire perill al llarg de tota aquesta primera meitat. Sí que va tenir algunes més al Nàstic de Tarragona. Un xut també llunyà, en aquest cas bona parada de Marcos, un dels homes importants també d'aquest Llagostera. Ho provava en aquest cas Pedro. Més accions d'aquest partit per part del Nàstic de Tarragona. Una centrada, com sempre, perilloses, les que posa Bonilla a l'interior de l'àrea. Intentava rematar aquesta pilota al mateix Trilles per sobre la porteria. I aquesta, una claríssima, que dubta una miqueta Gonzi si sortia o no. I menys mal que la pilota va passar per sobre el travesser
Més del Nàstic en aquest cas, xut de Brui, com sempre, portant perill des de la banda, atrapava bé Marcos, i una primera part que era una mica en teva i meva, entre els dos equips. Aquí una altra de Clara, bé si ara sortint Gonzi com tocava en aquesta jugada per allunyar el perill, i molt bé també i molt elèctric Pol Domingo, que va sumant minuts, Sergi, de qualitat Pol Domingo amb la primera plantilla del Nàstic ja afiançant-se com a titular. Aquesta una enrabassada on intentava aquesta rematada que acabaria refusant el mateix Bonilla per part de Llagostera, malament, però, i que era la semi-xilena aquesta de Saixa, que anava lluny sense problemes en aquest cas per Gonzi. Més atac pel Nàstic de Tarragona, que va tenir força presència a l'àrea en els minuts finals d'aquesta primera meitat. No li sortia bé aquest remat de Gerard Oliva. I aquí una altra de les clares, semblava que no acabava la pilota d'arribar i Fausto, amb aquest xut, rebentava aquesta pilota directament a fora. S'arribava al descans, entre aquest teva i meva de Llagostera Nàstic, que ningú imposava una mica el seu domini, més el Nàstic segurament en ocasions més clares. Ja ho hem dit, defensivament el conjunt d'Oriol Alsina és difícil ficar-li mà. I una segona meitat que començaria precisament amb això. Un jugador de Llagostera, Monreal en aquest cas que cau, Bonilla li reclamina que s'aixequi, i en una acció que aquí no veiem és Monreal qui es gira cap a Bonilla, etzibar-li un cop i expulsat. Per mi és Murri i Bonilla, perquè Bonilla és qui escalfa una miqueta el jugador típic i tu has de tenir aquell temple, no?, com a jugador. De fet, Oriol Alsina no repassava i acaba caient a la trampa de Bonilla, el jugador del Llagostera. Sí, després tindrem temps d'analitzar la jugada polèmica del partit mentre Monreal marxava cap a bastidors deixant el seu equip gairebé mig partit en inferioritat numèrica i passaria el que passaria, Jesús. Doncs sí, després d'aquesta expulsió, òbviament el Nàstic s'estiraria una miqueta més, tot i les complicacions, òbviament, perquè el Llagostera es tancaria una miqueta més. Jugada boníssima aquí, com sempre, la centrada de Bonilla i el remat de Gerard Oliva cap a dins el davanter de Riudecanyes del Nàstic de Tarragona, que inaugurava el marcador i aplanava una miqueta el camí de la victòria pel Nàstic de Tarragona, tot i que no seria senzill tancar el partit, perquè va tardar a fer aquest segon gol. De fet, va haver de ser l'entrada de Pol Ballesteros ja quasi al 86 llarg d'aquesta segona meitat. Havia rematat en primera instància Gerard Oliva, aquesta pilota que de nou li queia als peus de Bonilla, nova centrada i el remat a cap sí perfecte que rematava Gerard Oliva contra el pal. Més jugades d'aquest Nàstic de Tarragona, en aquest cas també més jugades en atac, va ser ja més ofensiu en aquesta segona meitat amb un jugador més al Nàstic. Ho provava en aquest cas Brugui, amb la seva especialitat, aquest de fora cap a dins, i aquest xut que no li sortia bé a l'extrem del Nàstic de Tarragona. Una altra vegada mateixa jugada per Brugui, xutal, es lamentava també l'extrem grana. Més jugades, Fullana, en aquest cas també per Brugui, no acabava de... Aquí ens estàvem ja posant una miqueta nerviosos, perquè al Nàstic li costava tancar el partit, tot i tenir un jugador més. Centrada des de l'esquerra de Joan Oriol, també rematava Gerard Oliva, però no acabava de tancar el partit al mateix Nàstic. Més xuts, entraven a la segona meitat, Frank Càrbia, també Joel Lasso, Pol Ballesteros, home que tindria també protagonisme en aquest cas. Aquest és Joan Oriol, que decideix entre xutar, bona parada en aquest cas de Marcos, pilota enrere, ara sí, Pol Ballesteros amb aquest xut, que colava aquesta pilota a l'interior. Hi ha una imatge curiosa perquè Pol li pregunta a l'àrbitre després de marcar mal. Comptes a mi, no? Després d'aquesta celebració amb els jugadors, li deia a l'àrbitre i li preguntava si el gol se li comptava a ell o no. Ara el veiem aquí assenyalat. Preocupacions, sí, sí. El moment d'avui dia. Bàsicament perquè a vegades li dona el defensa, no?, aquesta pilota que acaba rebotant al fons de la xarxa. 2-0, ara sí, el Nàstic ja tancava aquest partit contra el Llagostera amb aquest xut de Pol Ballesteros, que déu-n'hi-do l'efectivitat de Pol Ballesteros amb els minuts que té, rendibilitza molt bé els gols. Està aprofitant els minuts que li ofereix Toni Saligrat. Atenció. Correcte. A aquesta recuperació. Boníssima al mig del camp de Bonilla, la té Lasso, cedeix pel golejador del tercer del matí. Boníssima Matí, la defensa del Nàstic, i era Francesc Fullana, que té una qualitat increïble, aquest jugador del Nàstic de Tarragona, que òbviament està de menys a més i que tancava el resultat. Ja s'arribava al final del partit amb aquest 3-0 al marcador. Pel conjunt de Toni Saligrat veiem aquesta pressió boníssima. Ve també Joel Lasso amb aquesta giradeta, veient completament sol a Francesc Fullana, que mira com defineix, que no és fàcil, davant d'un mateix jugador, definir a la perfecció per sobre la porteria de Marcos, i 3-0 al marcador, que deixava 3 punts al Nàstic, importantíssims en aquesta última jornada del 2020 que hem vist aquí al nou estadi. Sí, perquè ens queda una fora de casa, que serà el camp de l'Espanyol B, els filials irregulars, especialment aquesta temporada estranyota, Oriol Alsina i Toni Saligrat, saludant-se a les acaballes del partit. Ho diem de nou perquè ens agrada dir-ho i escoltar-ho, el Nàstic no perd des del primer partit de Lliga al camp del segon equip del Barça. La frase del partit avui, Jesús, no és de Toni Saligrat, que va parlar poc, per cert, no va dir tampoc massa cosa, vam guanyar, és el que té, sinó d'Oriol Alsina, perquè l'entrenador del Llagostera també va opinar sobre la jugada polèmica del partit, minut 48, cau dins l'àrea del Nàstic Montreal, hi ha penal, no hi ha penal, la resposta d'Oriol Alsina.
Per lo que diu, li han fet penalti i en la jugada doncs, el jugador de l'Nàstic ha sigut molt llest i ell ha caigut, no? I a partir d'aquí, jo crec que no es té que ser per dir-ho, saps? O sigui, al final, si no fas el gestoquet, encara que hagi sigut penalti, que no sé si ho ha sigut o no perquè jo no ho he vist, doncs si salvies aquest gest, doncs no et quedes amb un menys. I si no et quedes amb un menys, el partit canvia totalment, no? Canvia totalment, però molt correcte, Oriol Alsina, sense buscar més polèmica, perquè, òbviament, ell tampoc va poder veure massa al respecte. Gerard Oliva, un dels golejadors, Àlex Quintanilla, una de les novetats en l'equip darrere. Seguretat al darrere i efectivitat a dalt, que també és molt positiu per Gerard Oliva tornar a marcar. I sobretot Quintanilla, un partidàs de Quintanilla, del central, sobretot afiançant-se en aquest titular, 11 titular en aquest cas de Toni Saligrat. I escoltem els dos que deien d'aquesta victòria. Sí, espera, m'he saltat el tall de Toni Saligrat, perdona, Jordi Pazos, i perdona, Jesús. Anem a escoltar primer a Toni Saligrat, que, insistim, tampoc és que digués massa, però venia a dir allò tan típic de que si tu tens errors i el rival no, segur que palmes. I aquest diumenge a casa va tornar a succeir el contrari, potser diferent del dia a Lleida Esportiu, a les acaballes del partit. Un Nàstic seriós, simplement, ho diu Toni Saligrat. Jo crec que avui el Nàstic ho ha fet molt bé i realment un partit que des del minut 1 el tenim controlat, ells no han controlat els detalls, i un partit que estava molt igualat s'ha desigualat, ja ho hem dit, quedar-te amb un menys. Si ets superior, perds aquesta superioritat, i si està igualat, perds la igualtat. Doncs aquests petits detalls, ja en parlava també de la victòria, el mateix Gerard Oliva, golejador, i Àlex Quintanilla. Escoltem-los. Sabíem que no era un partit més. Ens en recordem del que va passar fa uns anys. Sabem que és un rival que per entitat i per afició se'ls hi té moltes ganes. Ens van eliminar de la Copa Federació i això també ens va doldre, ens van tractar regular i avui havíem de guanyar com fos. El equipo está adquiriendo ya una dinámica de juego, de confianza en casa que tenemos que intentar alargarlo lo máximo posible y como te he dicho, satisfecho y con ganas de que lleguen más fines de semana para aprovechar el momento. Eren les valoracions de Gerard Oliva, un dels golejadors, i Àlex Quintanilla, central del Gimnàstic de Tarragona. A qui em portes avui, virtualment? Jordi Bargalló, fem zooms a fondo, i avui hem volgut comptar amb ell, òbviament, per parlar del Nàstic, d'aquesta victòria, sobretot del moment, perquè amb ell, recordo en moltes tertúlies, parlàvem d'una mala situació i també és just a vegades portar-los, i almenys no, Jordi, parlar d'una bona situació. Com estàs? Molt bé, gràcies per convidar-me. I gràcies per convidar-me un dia, bueno, un dels dies que es guanya, no? Perquè estàvem acostumats els últims anys que sempre vingués aquí a explicar derrotes. És veritat, pobre, normalment coincidia, que era un fet bastant habitual, coincidia amb derrota del Nàstic, especialment a la segona divisió i fins i tot l'any passat a la categoria bronze, en dilluns complicats. Deixa'm dir que Jordi Bargalló és un dels grans golejadors de la història del futbol territorial a casa nostra i responsable, en aquest cas, de l'escola de futbol del Sant Pau. Ara ja és tot teu, Jesús. No, bàsicament és veritat. No teníem massa on escollir abans, Jordi, però bé, ja que hem guanyat, escolta, què t'està semblant aquest Nàstic? I més enllà també del partit d'ahir, no?, d'aquesta victòria. Què t'està semblant aquest inici amb Toni Saligrat, que sembla que les coses, no?, a poc a poc van engranant-se. Sí, il·lusionant. Sobretot il·lusiona perquè, bueno, venim d'on venim, no?, dels últims 5 anys, doncs qualsevol cosa ens il·lusiona molt, però, bueno, però la temporada que s'està marcant de moment l'equip és, jo diria, seriosa, o sigui, molt seriosa. Un equip molt seriós, un equip que les primeres parts, sobretot a casa, madura els partits i han acabat amb la plantilla tan ampli i de tanta qualitat que tenim, a partir del minut 5-10 de la segona part, cada partit és on es comencen a marcar les diferències. I passa partit rere partit, no?, últimament. I això dona molta confiança de cara al futur. Què et va semblar ahir? Perquè ara apuntàvem una mica a nivell d'estadístiques de gols, sobretot 12 gols en 3 partits a casa, un dels equips més golejadors, sinó el que més, amb 17 gols, Jordi, d'aquesta segona divisió B de tots els grups. Déu-n'hi-do, no? Vull dir, no és casualitat tot això. No, no és casualitat. Si tu mires els jugadors, els noms de jugadors, sobretot de meitat del camp cap endavant, són jugadors amb gol i amb molta qualitat. I la diferència que marquem és que els altres jugadors tenen, o els altres equips tenen 2-3 jugadors amb gol o amb molta qualitat, perquè és un grup, un subgrup molt difícil, però és que el Nàstic en té 6, 7 o 8. Llavors aquí és on es marca la diferència, que al minut 60 de partit els altres equips fan canvis
com a molt per igualar el que hi havia al camp, i el Nàstic al minut 60 comença a fer 2, 3, 4 canvis cada partit, que el que fa és millorar el que té dins el camp. I això, pocs equips, per no dir quasi cap, a la categoria ho tenen. Jo crec que serà la gran diferència per si volem intentar pujar a la categoria. Ara parlàvem, no, d'aquesta bona situació a casa, i segurament el que s'hi ha de polir al Nàstic són aquests petits detalls fora, segurament, no, que diferencien una mica i que donen aquesta nota perquè un equip acabi aspirant a tot, a una segona divisió B complicadíssima. No? Com l'estàs veient també fora? Sí. Perquè una derrota només, tot i aquests partits, no, entre Pla, Prat, Lleida, que no han acabat de caure del favor de Toni Saligrat, en aquest cas. Sí, a veure, és que és un subgrup, bueno, tothom ho ha dit, no, que és el més difícil que hi ha a segona B, no? I és molt difícil. Al final és molt difícil anar fora de casa segons quins camps a treure punts i sobretot a guanyar, perquè primer que tots els equips en una lliga tan curta es juguen coses, sigui per dalt o sigui per baix. I segon, que és que hi ha equips de molta qualitat i sí que l'altre dia el camp del Lleida ho vam tindre a tocar, però és que és el camp del Lleida, o sigui, no és un camp qualsevol. Jo crec que ara, per exemple, aquest diumenge sí que tenim una gran oportunitat de donar un cop sobre la taula, no? El camp de l'Espanyol és un camp de gespa natural, camp gran, i jo crec que aquí és on hem de donar aquell plus, no? Per ja donar un cop damunt de la taula i ja treure més d'un partit de distància, no? La classificació respecte als perseguidors. Jo crec que aquest diumenge és un partit importantíssim per mirar més enllà ja i per veure el futur amb certa tranquil·litat. Una més, Bargalló, això fa cosa dir-ho, eh? I pensar-ho, però també fa il·lusió a la vegada. Et comença a recordar l'actual Nàstic, aquell Nàstic que va pujar a segona divisió amb Vicente Moreno? Sí, bueno, són dos equips molt diferents, sobretot perquè amb Vicente Moreno l'equip, bueno, anava més, no sé, hi havia més, a veure, ara que no se m'entengui malament, més espectacle en el sentit que els partits eren molt més oberts, perquè bueno, el Nàstic també jugava molt, molt obert, no? Molt, sobretot a casa. El Nàstic, la veritat que aquest Nàstic de Saligrat el que fa és que els partits siguin molt tancats, perquè nosaltres parlem dels gols a favor que porta el Nàstic, no? Els últims 3 partits, però a casa, els últims 2-3 partits, sense comptar el partit de l'Andorra, ocasions clares de gol en contra, comptades amb els dits d'una mà. O sigui, i el Llagostera, pues sí, va tindre un parell, però no es va aproximar gaire més a la porteria, no? I jo crec que la gran diferència entre el Nàstic de Vicente Moreno i el Nàstic de Saligrat és aquesta, no? Que la veritat que diem que és el màxim golejador de la segona B, i sí que ho és, però gols en contra a la casa, menys el dia de l'Andorra, em sembla que no ens ha marcat ningú més. I aquesta solidesa defensiva és gairebé tan o més important que ser efectiu en atac. Jordi Bargalló, responsable de l'escola formativa també del Sant Pau en futbol, gràcies per atendre'ns i bon Nadal, si no ens tornem a escoltar aquests dies. Bon Nadal a vosaltres igualment, i bueno, ojalà ens tornem a escoltar, ja no crec que quedi gaire temps per Nadal, el Nadal no ho crec, però a l'any 2021, que jo crec que és un any que ve molt carregat d'il·lusió en el tema Nàstic. Gràcies, Jordi. Merci. La propera vegada ja l'haurem de buscar en cas de derrota, eh? Sí. Per anar compensant una victòria i una derrota perquè tothom estigui content. No, que el Nàstic el que ha de fer és seguir guanyant. Què toca ara? Crec que toca la imatge del partit. Sí, va, anem a l'imatge. I el Jesús que ens digui si era o no era penal la caiguda de Monreal. Complicada aquesta també, però jo crec que no ho és en aquest cas. S'assimila molt, eh? L'altre dia contra el Lleida, en aquest cas, en aquesta lipotímia que li va agafar el jugador de conjunt de Molo, i aquí jo crec que és similar, eh? I aquesta acció que acaba propiciant, òbviament, l'expulsió del mateix Monreal. No sé si ho has vist més d'una vegada, tu, Sergi. Mira, 40, com ho estàs veient tu ara, i cada cop més a prop, que al final gairebé toquem el culet de Monreal. No descarto que hi hagi contacte suficient com perquè l'àrbitre piqui. També és cert que la reacció dels futbolistes del Nàstic és molt contundent, aquella reacció natural després de veure caure Monreal que demana penal. No sembla fingida, la reacció, la protesta dels jugadors del Nàstic. L'àrbitre estava a la frontal i ho va veure claríssim, eh? Estava davant mateix. Sí. El cas és que podia haver pitat qualsevol cosa, no va pitar res, i fins i tot Monreal va caure en el parany de Bonilla i va acabar expulsat. Els gols de la jornada. Me n'havies demanat un d'especial de Lleida Esportiu, que va perdre, per cert. Creus que el tenim o no? Si em faries feliç, si una vegada a la vida em fas cas. No ho sé, veurem. A veure quins són els gols de la jornada i si per una vegada a la vida són els millors gols de la jornada.
Doncs vinga, va, que aquí que m'has ficat és molt bonic. És de Salines, de l'Hospitalet. Mira com pica la pilota per sobre el porter i acaba definint tranquil·líssimament per aquesta victòria. Aquest està bé. Aquest està corredet, aquest està molt bé de Salines, que va propiciar aquesta victòria. Déu-n'hi-do també com està l'Hospitalet. Aquest és de Robert Simón, que aquest control és mig gol, pràcticament. Aquest t'agrada, no? Sí. La punxadeta, no està malament, eh? Bon jugador també, Robert Simón. I aquest és també molt bo, el de, que veurem ara, si és que me l'has ficat. Aquest és una falta. Aquest me l'has demanat tu, eh? Però clar, això és la millor ocasió de la jornada, però no és el millor gol. No, el millor gol no. El millor gol per ara, per mi, eh? Però també el de Salines deixa la... Aquest és la victòria, per 3-0, que aquí et vaig dir. Si no em fiques el de Lleida, almenys fica el de Badalona. És a dir, que aquest era com un descart, no? Sí, allò, home, si pots posar aquest, endavant. Per veure gols. I en aquest cas el doblet de Robert Simón. Eh? Va, que sí que el tens, el de Lleida, que ets un pesat. Mira. Bé, gràcies. Pues Lleida, que no podia, òbviament, ni puntuar al camp de l'Olot. I mireu, volea impressionant en aquest cas de Quim Araujo, que t'ha agradat, no? Sí, i estava pensant, quina pena fer el gol de la jornada sí. I que no et serveixi absolutament per res, perquè el Lleida Esportiu va perdre. Tens 9 minuts i mig per parlar amb un senyor, per parlar amb Jordi Abella, ex-preparador físic del Nàstic i campió de Lliga amb el Dinamo de Tbilisi, d'un tal Xisco Muñoz, l'entrevista. Doncs encetem espai d'entrevista després de valorar aquesta nova victòria del Nàstic, que vam poder viure, òbviament, per Footers. I avui tenim l'expreparador físic de Nàstic, el Jordi Abella, que ens fa molta il·lusió que sigui amb nosaltres. Jordi, com estàs? Benvingut. Moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-me. Benvingut i ben tornat. I felicitats pel campionat, eh? Moltíssimes gràcies. Benvingut perquè vaig arribar ahir la tarda a Tarragona de nou. I el felicitem perquè és flamant campió d'aquesta Lliga de Geòrgia amb el Dinamo Tbilisi. Com ha anat tot, Jordi? Com estàs? Com ha anat aquesta experiència? Doncs molt, molt bé. Molt bé a tots els nivells, encara que ha sigut una època dura, difícil. Han sigut 3 mesos i mig molt intensos a tots els nivells, a nivell professional, a nivell personal, a nivell cultural, i a més d'una incertesa brutal que, bueno, jo sempre dic el mateix. Al final serveix per fer un aprenentatge perquè doncs, bueno, a nivell de planificacions, a nivell de preparació de tasques, etcètera, és un aprenentatge brutal, tot i la incertesa que provoca el Covid. No? Mm. Em poso una mica enrere. Com t'arriba aquesta oferta, òbviament, i coneixem que hi és Xisco Muñoz, no? També un dels nostres antics, que t'arriba aquesta... Com t'arriba tot i com et decideixes anar cap allà? Doncs va ser tot molt ràpid. No? Per diversos motius, durant l'hivern passat m'arribaven coses, però per temes més personals, familiars, opto per no marxar a cap d'ells. I a principis d'estiu estic a punt de marxar ja amb un club d'aquí d'Espanya, però al final la cosa no acaba fructificant. I pues, bueno, cap al menso que era el 20 o el 22 d'agost, rebo la trucada de Xisco. Em comenta que si vull anar amb ell i, evidentment, no hi dubto. No? I això era un, recordo que sí que era un diumenge i el dimecres, evidentment, tot depenent dels PCRs, etc. Mm. Però el dimecres ja vam anar cap allà i el dijous ja estàvem a Tbilisi entrenant. Mm. Com ha anat l'experiència i una mica què t'has trobat allí? Què és el que més t'ha sorprès segurament d'aquesta lliga? Que segurament la desconeixies, no? Sí, sí, sí. Bueno, la coneixia de que l'any anterior Xisco ja havia anat, havíem tingut alguna conversa, llavors jo feia molt poc que havia sortit del club, diria que feia unes 3 setmanes aproximadament, llavors és quan ell va durant tota la temporada anterior, la 18-19, o 19-20, ara no recordo exactament, 19-20, perdó, 19-20, llavors jo feia, ja et dic, 2-3 setmanes que havia sortit del Gimnàstic quan decideixo que marxar en José Antonio Gordillo, jo també decideixo rescindir i opto per no continuar al club, tot i que era d'agrair que el club em deia si volia continuar, no? Però jo en aquell moment vaig decidir, pels 2-3 anys que portava, sobretot desgast emocional, de descansar, no? Em passa el mateix amb Xisco, li comento que necessito desconnectar una mica de futbol i bueno, prefereixo estar més de professor dels cicles formatius de futbol i de la universitat. I doncs, bueno, a partir d'aquí sí que seguia la Lliga, des de la llunyania, de les coses que anava parlant amb ell, de que també hi havia Perales, de que hi havia Frank Carbia i continuo tenint molt bona relació amb ells. I doncs, bueno, tenies, però no la informació real que tenim ara, no? I bueno, m'he trobat un lloc increïble, una cultura nova que també és increïble, la gent d'allà, i a nivell de club, excel·lent. La meva paraula és excel·lent, un altre nivell. De fet, ho parlàvem, no? Que et vas trobar un club, en aquest cas, no em vas dir, exemplar, no? Sí, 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 ells, doncs, bueno, nosaltres a nivell de primer equip, doncs, les instal·lacions que tenim, només de vestidors, el gimnàs, els dos camps d'entrenament,
Tenim la ciutat esportiva, el futbol base té una altra ciutat esportiva. Pues això ja et diu una miqueta la... Ara, perdona, Jordi, estem veient els entrenaments, òbviament, sí. Aquests... Déu-n'hi-do, eh? Sí, sí, ja et diu una miqueta la dimensió del club. Nosaltres vivíem a la ciutat esportiva, vam optar perquè com eren 3 mesos només d'estar vivint al club, pues, bueno, és com si estiguessis visquent a un hotel. Quan fas les convocatòries, pues, evidentment, tots els jugadors queden concentrats a la ciutat esportiva. Tenim el nostre autobús en exclusiva també per a nosaltres. Bueno, jo crec que a l'abast de molts pocs equips, possiblement de segona o primera d'aquí. I a nivell competitiu, la Lliga, doncs és una Lliga difícil, potser no a vegades pel nivell dels clubs. Només és una Lliga de 10 equips. Altres anys es feien 4 voltes, aquest any només han hagut de fer 2, per la pandèmia, com tots sabem. Dintre d'aquestes 2 voltes, el problema que et trobes és, clar, la dificultat dels camps i dels rivals, no? Després, a més, amb tot el tema del fred, que nosaltres ara l'hem viscut a l'última època, però allà et competeix del primer a l'últim, de manera diferent, no? I potser a vegades és el que comentàvem, ens ha sigut més fàcil, entre cometes, competir amb els equips de dalt que amb els equips de baix. Amb els equips de baix són partits trampa tots. Et penses que guanyaràs bé i tu no saps el per què, que evidentment tots ho sabem per què, aquests equips van extramotivats contra tu, no? I això és un ingredient afegit que no t'esperes i bueno, hi ha aquella gent que ha de defensar el seu ho lluita a mort, com a tot arreu, no? Però l'experiència a tots els nivells, fantàstica. Clar, segurament la punteta, no? El que està faltant a tots els estadis, Jordi, que és l'ambient. Sí. I segurament allí també es magnifica, sí. No? Perquè sí. Viu molt el futbol, no? Sí, sí, sí. I de fet, doncs, bueno, a l'estadi que juguem nosaltres, que es va disputar la Supercopa d'Europa, Barça-Sevilla, el 2015, veus aquell estadi ple de gent, amb imatges d'aquells partits, o de partits anteriors que no s'arriba a omplir perquè és un estadi de 55.000 persones, 55.000 persones, sí, sí. Vale? Llavors te fa por veure't allà dintre, però ara mateix és una llàstima, te fa molta pena, te fa molta pena. I jo, per mi va haver-hi un moment molt emocionant a la celebració, que és que els jugadors van anar als racons, s'acostumen a col·locar els fans, els més ultras, per dir-ho d'una manera, del Dinamo, a celebrar-ho allà, saltant, com si estiguessin els seus fans, i per mi va ser un moment molt emotiu, perquè jo no he pogut viure allò. Però amb algun partit que va jugar la selecció de Geòrgia, perquè la selecció de Geòrgia, quan ha de jugar partit, juga al nostre camp, amb això et dic una miqueta la dimensió del nostre estadi, que per cert, l'any que ve haurà d'anar segurament a Espanya a jugar allà. Sí, correcte. Doncs, bueno, és brutal les rebudes que li fan, increïble, increïble. Són molt passionals amb el futbol, però no ho hem pogut veure. Deixa'm preguntar-te per Xisco Muñoz, perquè ell, òbviament, és un ídol, va ser jugador, ara entrenador, i amb el paper que està fent, no? Molt bé. Molt bé. Encantadíssim amb la persona, ja ens coneixíem d'aquí. Aquí tenia un paper més secundari, perquè era segon entrenador, tant en Juan Merino com en Nano, però crec que és una persona molt preparada. Les vivències que ha tingut ell, no oblidem que ha sigut jugador de primera divisió, que ha jugat Champions, que ha estat a Betis, ha estat al Llevant, ha estat al València, això no està pagat. Aquesta formació no la pots comprar en cap lloc. I ell, a més, és un tio preparat. Jo li dic que és un entrenador nou, modern, vale? Que domina les noves tecnologies, que quan li parles de GPS sap del que li parles, que quan li parles de temes de força sap del que li parles, que domina l'idioma, que a més dominava la cultura perquè ja havia tingut la sort d'estar-hi de jugador i un any d'entrenador. Això també era un fet afegit que ens ajudava, no? El fet que ell ja coneixia la cultura, el club i per on anava tothom a nivell de jugadors, havia tingut molts des de l'any passat. Són coses que t'ajuden, però jo amb ell encantadíssim, a més pel seu tracte, et deixa treballar, treballes amb equip, genera el treballar amb equip. Nosaltres vam arribar i la gent d'allà, bueno, ho hauríeu de veure, és d'aquelles coses que m'agradaria que la gent ho pogués veure. L'abraçaven i li donaven petons per tot arreu perquè estan superagraïts pel seu tracte, no perquè hagi guanyat lligues. Que és el que queda, no? La persona. La persona. I la persona, per mi, és un 10. Abans de preguntar-te pel Nàstic, perquè et robaré poc pel Nàstic, perquè volia, òbviament, copsar, no?, l'experiència que has tingut, tornaràs, Jordi, allí? Veurem què passa en els propers dies. Al final el futbol és com és, no? Aconsegueixis èxits o no, que al final el futbol és el que guanyis. Doncs, bueno, jo crec que la tasca ha sigut molt bona. A més, hem aconseguit el campionat. Ell, per exemple, l'any passat va aconseguir el campionat i després no va haver-hi manera de que continués allà. Veurem què passa en els propers dies, però bueno, sé que hi ha converses, sé que tenim ofertes a sobre de la taula. La veritat, per tornar, encantadíssim de la guida si hagués de tornar, perquè el club és exemplar. Veurem què passa i com acaba tot plegat, no?
I el Nàstic, òbviament, des d'aquesta distància, has pogut veure alguna cosa que t'està semblant? Sí, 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 ahir no ho vaig poder veure perquè el que parlàvem abans, em va enganxar de ple amb tot el viatge de Tbilisi cap a Istanbul, d'Istanbul cap a Barcelona i doncs, bueno, eren 12, no, 9 hores i mitja de viatge entre una cosa i altra, escales i tal. I ahir no el vaig poder veure, però pel poc que vaig veure per la tarda a les xarxes socials i tal, vaig veure que doncs, bueno, la tendència és una miqueta les darreres setmanes. Important que els resultats acompanyin a la feina, no? Perquè per desgràcia a vegades aquesta casa la paciència de seguida s'acaba, no? I la veritat és que, ostres, molt bé, jo encantat. Encantat de que el club funcioni, de que vagi bé, de que tinguin resultats i tant de bo, tant de bo, tant de bo que l'any que ve estigui una altra vegada al futbol professional, que és on crec que hauríem d'estar. Però continuo pensant que s'han de fer més cosetes, no només tenir el club a la categoria que pertoca, sinó doncs, el que comentàvem ara, no? Un club ha d'intentar tenir també estructures, no només un equip, no només un equip, sinó tot el que envolta amb un equip o amb un club per poder després créixer, sinó a vegades creixes i és un castillo de naipes, no? És un castell de sorra que de seguida que caiguin quatre gotes es desmunta, no? Si tu tens una estructura bon argumentada, ben estructurada, possiblement si trontolles pues et pot passar que bueno, al cap de no res, una temporada o dos puguis tornar a tirar amunt, no? Tots sabem que en el seu moment li va passar al Villarreal, la catombe aquella de que baixava el segon equip a segona B, quan baixava el primer equip a segona A, però tu tens una estructura super sòlida, llavors és molt difícil que no funcioni, és molt difícil. Doncs amb el Jordi Abella, que estaríem, Jordi, minuts parlant de futbol escola, ha estat un plaer, felicitats per la part que toca. Moltíssimes gràcies. I esperem, òbviament, que tornis aviat, com sempre. Gràcies, tant de bo, Jordi. Tant de bo. Doncs Jordi Abella, expreparador físic del Nàstic i també campió, com a preparador físic del Dinamo de Tbilisi. Nosaltres res, fem una petiteta pausa i ara tornem amb més actualitat poliesportiva. Venim del futbol amb el Nàstic i continuem amb el futbol i el Unió Esportiva Valls a la tercera divisió. Aquests van ser els resultats d'aquest darrer cap de setmana. Terrassa 4, Pobla, Mafumet 0, Sant Cristóbal 1, Sant Feliuenc 0, Castelldefels 2, Vilafranca 2, Valls 0, Muntanyesa 0 i Igualada 1, Europa 1. Descansava el Manresa, següent rival dels de Joan Antoni Pallarès. La classificació del subgrup amb el Valls encara a la part baixa, empata ja a punts amb la Pobla. Això sí, la Pobla té un partit menys. Continua com a cuer destacada la Muntanyesa, equip que va passar per les instal·lacions del Municipal del Vilar. Anem a les imatges d'aquest empat sense gols a la capital de l'Alt Camp. Va fer mèrits la Unió Esportiva Valls per molt més, tot i que va sumar, insistim, el primer punt de la seva història a la tercera divisió com a local d'aquesta temporada i de la seva història, la del debut del Valls a categoria estatal. Pensatiu, aquí Joan Antoni Pallarès, satisfet per la imatge dels seus, 4 de 6, les últimes dues jornades, veníem de guanyar el camp del filial del Gimnàstic de Tarragona, però a la vegada preocupat per la manca de gol. Veureu ràpidament a les imatges aquí aquest pal i aquesta doble ocasió acabada per Joel Marigot, que l'envia per sobre del travesser de la porteria de la Muntanyesa. Si arribem i no som efectius o som menys efectius que la majoria de rivals de la tercera divisió, tot serà molt i molt complicat, malgrat haver recuperat l'ordre defensiu, aquell tret diferencial del Valls l'any de l'ascens, la campanya passada a la primera catalana. Teniu el resum complet del partit al nostre web, tac12.tv, una primera part de domini absolut de la Unió Esportiva Valls, una segona meitat on el partit va obrir-se una miqueta, la Muntanyesa va tenir també les seves ocasions. Tampoc li servia de massa a la Muntanyesa de Sergio García i Joan Verdú aquest empat sense gols. Per cert, Sergio García no va jugar al Vilar per sanció, expulsat la setmana passada. Sí que hi va ser l'ex de l'Espanyol, també, Joan Verdú. El cas és que tancarem la tercera divisió. Aquí tenim Verdú, de falta directa. El 2020, a la tercera divisió, l'acomiadarem aquest diumenge al camp del Manresa. Escoltem Joan Antoni Pallarès, que clar, no pot estar empipat amb els seus perquè funcionen, perquè estan treballant bé i aquesta és la línia, però el gol no acaba d'arribar. Crec que l'equip ha sigut superior a la Muntanyesa. Per mi és el millor partit que hem jugat al Vilar a nivell d'intensitat. Sabíem contra quin rival jugàvem i què havíem de fer dins el camp per igualar-los aquesta intensitat i a partir d'aquí guanyar duels i a partir de guanyar duels generar situacions de perill a la seva àrea, però és que a la primera part l'equip ha jugat bé la pilota, hem sortit des de darrere amb la pilota controlada, no hem tingut errades que altres vegades havíem tingut, i la segona part crec que ho hem intentat, el que passa és que no podem generar tantes situacions de gol i no acaba marcant, ens penalitza moltíssim. I curiosament al camp de la Pobla en van fer 4 gols en un partit i després costa moltíssim fer-los fins i tot com a locals. Bàsquet, Lliga Le Plata i Lliga EVA, sordes igual pels nostres. Bé, sordes igual perquè va guanyar el CBT, la resta van perdre. Lliga Le Plata,
Gran Canària 69, CBT 76, els tres van caure a l'Eva, ADT Torreforta 59, Igualada 83, el Picat 73, Valls 63 i Salou 67, Es Castell 70. Valls i TGN Bàsquet a Copa Catalunya, que no arrencaran si tot va bé fins a mitjan gener. Al llarg de la setmana, Notícies 12, us expliquem novetats en forma de fitxatge al TGN Bàsquet. Classificació de la Lliga LEP Plata. El CBT part alta, 4 victòries, 5 derrotes. Sempre us expliquem que el fet de jugar també puntua. Per això el CBT és quart amb 4 victòries i, en canvi, l'Albacete és novè amb 5 victòries en 6 jornades. Tot això s'ha d'anar equilibrant, però molt bona senyal i molt bon indici el triomf del CBT a la pista d'un Gran Canària, fet en principi per sovintejar la part alta i no pas la pugna per la permanència. Anem a la Lliga EVA. Classificacions, els dos subgrups on tenim interessos tarragonins. El Valls és encara líder, tot i sumar una derrota, no pas l'Artés, que encara no ha perdut en un partit menys. L'AET Torreforta no s'ha estrenat, per baixar 3 derrotes en 3 partits. I a la Lliga EVA, el Salou perd la primera posició a favor de l'Es Castell, el seu botxí al pavelló Salou Centre. Anem cap al Picat. Derrota del Valls a una pista on havia guanyat setmanes enrere i a la Lliga Catalana EVA. Però bé, és que la Lliga Catalana és una història i la Lliga EVA és una altra. I aquí hi ha punts en disputa. Per cert, que el seu dia l'Alpicat ja havia guanyat en aquesta Lliga Catalana a ADT Torreforta i al Salou. Un Valls amb les lesions importants de Diamond Onguka i Roger Riu, que no va mostrar en absolut la seva millor versió. 17-13, 18-13, 22-18, 16-19. Tan sols va plantar cara Morten Bulov, sempre regular, 23 punts, 12 rebots, 10 faltes rebudes i 33 de valoració. Ell i Olivier, Paul Olivier, amb 10 punts, van ser els únics jugadors d'Oriol Pozo que van arribar als dobles dígits anotadors per part local. Oriol Balcells, 19 punts i 7 rebots. Primera derrota com a visitant del Valls en tot el 2020, just quan s'acaba, perquè el Valls no tornarà a jugar fins al 10 de gener, quan passarà justament per la pista de l'Artés, l'altre equip invicte d'aquest subgrup. Empipat i de valent, Oriol Pozo amb els seus. Escolteu. Crec que la nostra actitud durant tot el partit és indigna de la categoria a la que juguem. I sí que després hem volgut posar-nos-hi, però bé, quan permets tantes facilitats al rival i a sobre ells doncs, tenen un dia inspirat i agafen confiança, després és molt complicat poder aixecar el partit. Hem comès errades ofensives, defensives, de comunicació, d'actitud, absolutament de tot. Amb el qual, doncs bé, el que hem de fer és aprendre i veure que cada partit són 40 minuts de treball i tot el que sigui sortir-se d'aquest guió, doncs passaran coses com les d'avui. Doncs això, que n'aprenguin. El Salou va perdre, també a casa, en aquest cas a casa, el Valls a domicili. 6-7, 7-0, 7-0, 3 punts de diferència, va vèncer l'Es Castell. Un acabat d'arribar, però amb molts jugadors d'experiència superior categoria, per exemple, i no és l'únic, Javier Bulfoni, taló argentí, 44 anys, ex-Manresa, entre altres, a la Lliga CB, a la màxima categoria del bàsquet a Espanya. 22 puntets de Javier Bulfoni. Jonathan Overwater, el canadenc, 18 punts. Per part local va destacar Gonzalo Baltam, 16 punts i 9 rebots. Recordeu que el Salou pateix la baixa sine die de moment d'Adrià Aragonès, que va ser operat fa 15 dies d'una hèrnia discal. Tampoc va poder jugar per motius laborals aquest partit Gerard Santiago. És la primera ensopegada dels de Jesús Muñiz, que tenen encara un partit pendent, el que jugaran aquest cap de setmana a la pista del Martorell, ajornat al seu dia. Els equips que no tenen partits ajornats ja acomiaden aquesta temporada. De Salou, aquesta temporada no, sortosament, esperem, aquest any. De Salou a Riuclà, ara sí, el Casal de Riuclà, per fi. Pista d'Eva. És el primer partit de la temporada al Casal de Riuclà. Per X o per I, l'ADT havia jugat poc i sempre com a visitant. Dues derrotes fora de casa, ara una també com a local contra l'altre gran favorit del subgrup, juntament amb el Valls. 5-9, 8-3, va guanyar tot un clàssic ja de la categoria, com és l'Igualada, amb parcials de 23-28, 11-13, 16-26 i 9-16. Recordeu que dies abans Javi Cal va abandonar la disciplina de l'ADT Torreforta per reforçar el León, també d'Eva, i que Denk Mayot no és ara mateix a Tarragona per problemes a l'hora de renovar el seu passaport, problemes que no tenen res a veure amb l'ADT ni amb el mateix jugador. Coses de Kènia, en aquest cas, problemes per renovar, literalment, el seu passaport. 13 triples, l'Igualada va ser segurament una de les principals claus del partit. En qualsevol cas, l'AET necessita una regularitat que de moment no ha tingut ni en forma de partits ni en forma de dia a dia d'entrenaments per a aquestes absències més que importants. Nacho Condés, 19 punts i 9 rebots, l'home més destacat per part de l'equip dirigit per Borja San Miguel, una de Torreforta que tornarà a jugar
aquest cap de setmana i a casa serà dissabte a les 7 davant l'Alpicat. El seu dia el conjunt lleidatà, per un parell de casos de Covid, va demanar l'ajornament d'aquest encontre. Dèiem que a la Lliga Lep Plata va guanyar el Club Bàsquet Tarragona. No tenim imatges, coses de l'esport. Realment, el dia que més il·lusió fa posar imatges d'un equip, aquell dia no tant arriben de les Illes Canàries, però sí que podem saludar el seu entrenador. Berni Álvarez, tècnic del Club Bàsquet Tarragona, què tal, com estàs? Felicitats per la victòria. Gràcies, bon dia. Berni, inesperada victòria, sincerament? No, home, sempre que jugues vols guanyar, no? Has de tenir la sensació de que pots guanyar qualsevol partit, no? És veritat que ells són un molt bon equip, segurament destinat a estar més amunt, però també és veritat que han agafat ara un parell de resultats dolents i no era mal moment per nosaltres, és el que veníem parlant durant tota la setmana. I tot i començar malament el partit i que érem conscients que ells començarien molt fort, vam saber refer-nos i vam fer 30 minuts excel·lents de defensius i això ens va donar confiança per també trobar més situacions d'atac fàcils, tirs més còmodes i poder endur-nos al partit. No? Vau remuntar un baraix contrari a 11 punts després del primer període. Torres, Zanca, Tugores... Diria que també Kevin Coronel, tots ells van superar o van arribar als dobles dígits anotadors. És la millor versió del CBT aquesta temporada, Berni? Sí, segurament aquests dos últims partits, tant el de Cornellà com el d'ahir, són el nostre millor moment del que portem de temporada. I ara intentar seguir. Hem trobat una línia bona, sobretot a nivell defensiu, i a més això ens està donant una miqueta més de consistència ofensiva. Estem anotant en aquests últims partits bastant més que els anteriors. I aquesta és la línia, no? Esperem que puguem continuar així, que ahir vam tenir la lesió del David Ndiaye, que no sigui per molt i que ens permeti, sobretot, seguir entrenant junts, que és el que jo crec que ens ha donat el nivell amb el que estem ara mateix, no? Ara anava a preguntar, David Ndiaye, podrà jugar aquest dissabte a casa contra el Benicarló i la setmana vinent a la pista del Navarra, dia 22? No ho sé. La veritat és que avui estava pendent de fer-li proves. Ell ahir va tornar a colls, no va poder jugar més i, hem de fer proves, perquè jo crec que pot ser tant un cop, que llavors seria algú més portable i que igual amb uns dies de descans estaria, com podria ser algú més greu, que llavors segur que no podria estar. Espero que sigui, si tenim una mica de sort, i que sigui poca cosa i que puguem comptar amb ell ni que sigui a finals de setmana. Però ja et dic que fins que no li fem les proves avui és impossible de dir. Balanç fins ara, Berni, 4 victòries, 5 derrotes. No és un mal balanç? Podem acabar amb balanç equilibrat, fins i tot positiu, aquest 2020? Pot passar qualsevol cosa. Ens queden dos partits contra rivals que estan com nosaltres, més o menys, i que estan predestinats, entre cometes, a estar a la nostra lliga. Tot i que Navarra s'ha reforçat moltíssim i ara amb 3 fitxatges nous, l'Aaron Smith, l'Epichep, és un equip d'un altre nivell, jo crec, que dels primers partits. Però nosaltres vam marcar aquests 4 partits que venien ara abans del Nadal, una mica que fossin el nostre termòmetre de com podia anar la temporada. De moment ho estem fent molt bé, però és veritat que la gent es va reforçant, la gent està fitxant, la gent està cada vegada fent equips més competitius i que ens pot costar la segona volta. Per tant, ara que és el nostre moment, hem d'intentar aprofitar-lo al màxim possible. No? La gent es reforça a la plata i el reforç pel CBT sempre és no patir lesions, en la mesura del possible, que aquest és el millor dels fitxatges. Doble ració de CBT encara en el que resta, que és poc, de 2020, dissabte a casa contra el Benicarló, dia 22 ja la setmana vinent, dimecres, a la pista del Potent, darrerament per aquests reforços Navarra. Berni Álvarez, CBT, gràcies i enhorabona de nou per aquesta victòria a les Illes Canàries. Gràcies a vosaltres. Gràcies al Berni, que fixeu-vos, ja té l'arbre de Nadal preparat. Segur que és cosa de les seves filles, o no, o fins i tot ell s'ha avançat una mica als dies nadalencs. Va, continuem amb l'actualitat poliesportiva. A veure com ha anat el cap de setmana també en voleibol, per exemple, i en futbol sala, doble representació a la Superliga 2, doncs Immaculat 0-3 i 0-3 a la pista de Llars Mundet i a Muro, també Illes Balears. En aquest cas, com el Salou, que rebia un equip de les Illes Balears en bàsquet. Segona divisió del futbol sal, menys sort pel Salou, que venia de guanyar a casa contra el Manresa i que va perdre a la pista del Penya Espluga 6-2. Classifica.